El govern ha posat en marxa el Consell de la Catalunya Exterior per intensificar la relació amb la comunitat catalana que viu a l'estranger. Es tracta d'un col·lectiu de gairebé mig milió de persones, l'equivalent a la segona ciutat de Catalunya. El Consell és l'òrgan de consulta i participació dels catalans i catalanes que viuen a l'exterior. El president del Consell és el president de la Generalitat, la vicepresidenta, la consellera d'Acció Exterior i Govern Obert. El completen 21 vocalies amb representants de diferents àmbits de la Generalitat, la comunitat a l'exterior i altres institucions que treballen arreu del món. Les seves funcions són assessorar, elaborar informes i fomentar les relacions entre els catalans i catalanes a l'exterior, el govern i les institucions del país. La creació del Consell respon al compromís del govern d'incrementar la representació de la ciutadania de la Catalunya exterior. Alcem la veu de la comunitat catalana a l'exterior.